Buenas. Hola. Muy buenas. Tio, felicitats per molts anys i que puguem fer molt més dinars d'estos i poder celebrar-ho molts anys més. Hola, cunyat. Espero que podríem celebrar molts més aniversaris com este. Un beset. Per molts anys, Vicent. Com sempre, sempre tindràs 9 anys més que jo, la qual cosa és una grata alegria per a mi. Cosi Vicent, moltes felicitats i que en complisques molt més i que puguem estar vosaltres també celebrant-ho en tu. No comences, per favor. Después ho puja a l'Instagram, Moltes felicitats. Per molts anys, pare. Esperem que el 64 siguin millors que el 63. Salut! Un altre 12 de juliol, molts anys. Salut! Para si no se cau. Ya que voy a hacer esto sí, y no se menos ya, pues no.